27 de març de 1898 van tenir lloc unes eleccions que sovint han passat desapercebudes per a la historiografia catalana, però que representen un moment transcendental per al catalanisme en la seva conversió com a força política. Per primer cop es presentava un candidat catalanista en unes eleccions de diputats a Corts. El candidat era Joan Josep Permanyer i Ayats i el districte on es presentava era el de Vilafranca del Penedès. Per explicar com hem arribat fins aquí, potser cal que ens remuntem uns 70 anys abans, quan neix el catalanisme com a moviment de recuperació de la llengua i la tradició catalana. Es tracta d'un moviment culturalista, amb personatges com Carles Bonaventura Aribau o Víctor Balaguer, i amb un bon nombre de penedesencs com el Manuel Milà i Fontanals o els germans Gaietà i Eduard Vidal i Valenciano. És aquell moviment literari que coneixem com a Renaixença i que com a principal fita té la recuperació dels Jocs Florals l'any 1859. Però amb l'arribada de l'anomenat sexenni revolucionari es van començar a donar les primeres formes de reivindicació dels drets històrics, les primeres formes polítiques. D'aquesta manera, l'any 1870 es creava una entitat com la Jove Catalunya, amb la influència d'altres moviments nacionalistes europeus com la Jove Itàlia o la Jove Irlanda. Un altre dels moviments que representa la reivindicació dels drets històrics catalans és el republicanisme federalista. D'aquest republicanisme en va sorgir el catalanisme, de la mà de Valentí Almirall. Valentí Almirall va fundar el primer diari en català, anomenat precisament Diari Català, va crear el Centre Catalanista de l'any 1880, va ser l'impulsor del Memorial de Greuges del 1885 i, sobretot, és l'estructurador, el sistematitzador del pensament catalanista amb la seva gran obra, El catalanisme. L'any 1891 es va fundar la Unió Catalanista com una entitat de defensa del dret civil català. Aquesta entitat, a més, va organitzar una reunió a Manresa on es van aprovar les bases per a una Constitució regional catalana, un veritable programa polític per a l'autonomia, la defensa del dret i el concert econòmic. La formació de la Unió Catalanista va significar que l'hegemonia del moviment passés, però, a mans dels sectors més conservadors i vinculats a la burgesia catalana, amb personatges com Enric Prat de la Riba. També tenia una forta influència l'Església Catòlica, i entre l'Església cal destacar la influència del bisbe vilafranquí, o penedesenc, Josep Torres i Bages, el qual va publicar l'any 1892 la tradició catalana com una rèplica catòlica i conservadora a lo catalanisme de Valentí Almirall. L'any 1891, i vinculat a la Unió Catalanista, un grup de joves vilafranquins van fundar el Centre Català. Per fundar-lo van anar a rescatar la figura del notari Pere Sacases, que portava uns anys retirat. Sacases havia seguit a Valentí Almirall en la seva aventura del Diari Català. De seguida, els del Centre Català, amb Pere Sacases al capdavant, van fundar un periòdic, un setmanari, que es deia Les Quatre Barres. El Centre Català era una entitat més cívica que política. Feia campanyes en favor de la retolació en català o que Vilafranca continués sent la capital del partit judicial. A poc, però, els catalanistes vilafranquins van anar prenent més consciència política, van criticar el sistema de la restauració i, sobretot, el caciquisme. L'any 1896 es van produir uns canvis significatius. El Centre Català va canviar el seu nom de català a catalanista i la sotscapçalera de les Quatre Barres va passar de dir-se regionalista a nacionalista. Aquest és un fet important perquè és el primer cop en la història en què el moviment catalanista utilitza aquest terme, nacionalista. Com a resultat de la politització i en el marc de la crisi de 1898, els catalanistes vilafranquins, conjuntament amb la Unió Catalanista, van decidir presentar un candidat al districte de Vilafranca en les eleccions que s'hi havien de celebrar. El candidat era Joan Josep Permanyer i Ayats, juriscònsol i catedràtic de Dret de la Universitat de Barcelona. Els mateixos catalanistes vilafranquins s'adonaven del caràcter històric d'aquest fet, ja que per primer cop acceptaven els nous mètodes polítics. També s'adonaven de les dificultats a les quals s'havien d'enfrontar, ja que el candidat que tenien al davant era Joan Maria Forgas Frígola, un gironí que era del partit del govern. Cal recordar que ens trobem en l'època de la restauració, en l'època del caciquisme. La campanya electoral es va desenvolupar al llarg de 1898. Va ser una campanya intensa, amb mítings a Piera, Masquefa, Castellví de la Marca, Sant Sadurní, a Vilafranca, òbviament. Van rebre el suport de múltiples centres i periòdics catalanistes d'arreu de Catalunya. Van rebre el suport dels republicans federals de la comarca i fins i tot algun membre del Partit Conservador es va manifestar en favor de la candidatura de Joan Josep Permanyer. Un grup d'advocats vinculats a la Unió Catalanista, com Enric Prat de la Riba o Jaume Carner i altres,
van arribar a matricular-se a Vilafranca per tal d'evitar les tupinades que eren previsibles. L'altre candidat, en Joan Maria Forgas Frígola, membre del Partit Liberal, no va necessitar fer campanya. Només li va caler teixir la seva xarxa caciquil i assegurar-se les actes electorals. Efectivament, la campanya va ser un desastre per als catalanistes. Joan Josep Permanyer i Ayats va treure 1.905 vots contra els 5.442 de Joan Maria Forgas Frígola. Les tupinades van ser a l'ordre del dia. Haver de votar amb la candidatura descoberta, amenaces de les autoritats a l'entrada dels col·legis electorals, amenaça dels patrons als seus rabassers perquè votessin una determinada candidatura, llocs on va votar més gent que el cens electoral, llocs on va votar tot el cens electoral, etc. Ni el fet que el grup d'advocats s'hagués matriculat a Vilafranca, el grup d'advocats barcelonis s'hagués matriculat a Vilafranca, no va servir ni per aturar el caciquisme. El desastre estava servit. Aquest desastre electoral va tenir conseqüències més enllà de Vilafranca i la seva comarca. La Unió Catalanista es va partir en dos grups, un de més purista, que rebutjava tota mena d'acció política, i un segon que considerava que s'havia d'intensificar precisament l'acció política. Aquest segon grup, encapçalat per Enric Prat de la Riba, va formar el Centre Nacional Català. Aquest grup, juntament amb la Unió Regionalista, van crear l'any 1901 la Lliga Regionalista, que va presentar una candidatura anomenada dels 4 presidents a les eleccions, però en el districte de Barcelona. L'èxit va ser esclatant i, a més, van aconseguir una fita històrica, acabar amb l'anomenat torn dels partits dinàstics, és a dir, el torn entre el Partit Liberal i el Partit Conservador, per primer cop a Catalunya.